Ets una dona? Sí, ara sí. Et depiles, tot i que no tinguis pèl? Ups. Cobres el mateix que els teus amics mascles per fer la mateixa feina? Esclar. La teva menstruació és blava? Has passat mai por tornant a casa sola? Què va? El teu company t'ajuda amb les feines de casa? Creus que el sostre de vidre són els pares? Doncs si tu estàs bé, ni a les xarxes ni al carrer, que ningú n'ha de fer res. Aquest 8M no et manifestis. Ni feminisme ni masclisme. ¡Carisma! Lea la Constitución Española sobre los derechos de la mujer y consulte al macho más cercano.